social i a la causa de la cooperació. Elles són Àngels Hernández i Núria Tendeiro. Un fort aplaudiment per a elles. Molt bona nit a tots i moltíssimes gràcies pel recolzament en nom de la xarxa de xarxes d'acció social i cooperació. No només esta nit, sinó en tot un any de mobilització i d'acció. Avui comença, en el ple de la Conselleria, comença la discussió en plenari dels pressupostos 2013. Uns pressupostos que potser siguin els més insolidaris de la història. Per això, perquè afecten aquestes retallades a les persones més vulnerables i més empobrides, o sigui que ens afecten directament a tots. Per això estem ací, per a demanar la reflexió i la rectificació.